Avui us presentem el llibre Colorama, de l'editorial Maeva. Mireu, l'any 2012 la UNESCO va proclamar la quarta setmana de maig com la Setmana Internacional de l'Educació Artística, per remarcar la importància d'aquest tipus d'educació en les futures generacions. I ja que ens trobem en aquestes dates, doncs res millor que presentar-vos un llibre que parla d'un dels elements bàsics de l'art, com és el color. Mireu, Colorama, com el seu nom indica, és una explosió de color. És una petita enciclopèdia on a través del color i les seves diferents tonalitats podem aprendre un munt de curiositats. Per exemple, mireu, el color, veieu? El color vermell Ferrari. Quan diem vermell Ferrari, a tots ens ve al cap aquell color vermell intens que tenen els cotxes de Fórmula 1 de l'escuderia italiana. Però per què aquests cotxes són de color vermell i no de color groc? Doncs, segons ens diu el llibre Colorama, a principis del segle XX, els cotxes que es feien servir per circular en circuits, per fer curses de Fórmula 1, van començar a pintar-se de colors diferents dels cotxes que es feien servir per circular en carretera, els cotxes que feia servir la gent per anar d'aquí cap allà en el seu dia a dia. I a cada país se li va assignar un color diferent. Anglaterra era el verd, França era el blau, Alemanya era el blanc i a Itàlia li van assignar el color vermell. I per això els Ferrari són vermells. I així amb tots els colors del llibre. I com heu vist, al llarg de tot el llibre, que se'ns presenten 133 tonalitats, es repeteix la mateixa composició. Per una banda tenim el color, a l'altra hi ha una petita il·lustració explicativa, el nom del color i el text que ens explica per què aquell color s'ha batejat amb el nom corresponent. Finalment, dir-vos que és un llibre fantàstic per endinsar-nos en el món de l'art i més concretament en el món del color i per despertar l'ànima creativa que tots portem dins. Fins una altra.